Soc Naina Baistar i soc il·lustradora. Estem a casa meva, a Pina, on jo de petita venia a passar els estius. I això és una casa familiar, els meus padrins van viure aquí. I després jo, durant 10 anys, he anat visquent llargues temporades en aquesta casa. Sempre el món del disseny i de l'art, de la il·lustració, sempre ha estat molt, molt vinculat a casa nostra. Si jo me puc dedicar a dibuixar avui en dia és perquè, bueno, va haver-hi un moment que va sortir una sèrie que es diu Què s'amaga, que hi ha tres títols, Què s'amaga dins el bosc, Què s'amaga dins el mar i Què s'amaga dins el cos humà. Aquesta sèrie funciona en base a una il·lusió òptica. Dins els llibres hi ha unes lupes amb uns filtres de colors i amb aquests filtres de colors pots descobrir què hi ha dins les imatges. Diguéssim que la idea principal d'aquesta col·lecció és que no ens fixem en un únic primer pla de les coses, sinó que aprofundim. Amb una il·lustració igual puc estar 3 setmanes. Això implica moltes hores enfocada en un centímetre quadrat o coses d'aquestes. I llavors això implica que necessiti molt de renou en el meu entorn. A partir d'aquí també tinc una tendència de que cada hora o cada mitja hora faig cerques de coses que se m'apareixen pel cap. Per mi, la il·lustració és una forma de comunicar i, en el meu cas, la manera com l'utilitzo és una forma de fixar-se en les coses. Jo, en el moment que les il·lustro, conec com són les coses. Com a referent, a mi sempre m'ha agradat molt, per històries familiars i coses, el Renaixement. El Renaixement italià, Piero della Francesca, Giotos, tot aquest tipus d'art, la construcció de les imatges i dels personatges que fan sempre m'ha interessat molt i, de fet, és una cosa que segueixo bastant a l'hora de construir les meves imatges. I, a partir d'això, sempre m'ha agradat molt en Bill Viola, perquè el que s'ha de fer és agafar tota aquesta iconografia
i reproduir-la i apropiar-se-la, actualitzar-la i dur-la avui en dia. I és una obra que sempre m'ha interessat molt. Se fixa molt en coses que jo me fixo, que són la postura de les mans, les expressions de les cares, els escenaris, i sempre m'ha interessat molt la seva feina. Després, per altra banda, m'agrada molt un artista d'aquí, mallorquina, Amparo Sart. És una obra molt delicada, és una obra bastant autobiogràfica. Ella se fa molts autorretrats, ho fa amb unes làmines blanques i a partir de foradets construeix la il·lustració. I són il·lustracions que tenen un aspecte molt, molt delicat, però quan te fixes en la imatge és duríssima i té una cosa bastant com de l'objecte. Que com suportes paradís? Enyorant-lo, vivint la major part del temps a Barcelona, venint un pic al mes o intentant venir dos pics en el mes, però sí que és vera que en aquests últims anys el paradís comença a estar en hores baixes. Vull dir, per la gent que sortim bastant i tornem, se veuen canvis molt radicals de la massificació i bueno, tot el que està passant entre Palma, Mallorca, vull dir que a menys si el perdrem, aquest paradís.